món de la moda i del luxe cada volta li dona més importància als accessoris i els complements, i a Vila-real hi trobem de tot per cuidar el look fins al més mínim detall. Començant pels peus, les botes no deixen el seu paper destacat als armaris, però la sabata, tant en home com en dona, veig a fan fort. En les botes han hagut uns anys que n'hi havia molta més varietat en bota. Ara la bota no se porta tant, per lo menos en esta temporada. Lo més important en l'hivern, lògicament, són botes, botins. N'hi ha molt de sabata en comparació a 3 anys. Sabates amb línies molt cuidades i dissenys molt avantguardistes destaquen sobretot per un mesurat minimalisme. Enguany de complements n'hi ha línia. Té que ser una línia especial, un tacó especial, algo que sense tindre res la sabata te resulte atractiva. Pel que respecta al calcer masculí, les variacions no són tan notables, però sí que hi ha una tendència a l'elegància. Si parlem de les sabates per a vestir, per a una ocasió especial, se porta la sabata negra, lligada en cordons, la pell brillant, el sola de cuero, una sabata molt afina. La sabata de festa per a la dona és la que més canvis s'ha experimentat. Les sandàlies de pedreria s'han convertit en autèntiques joies per als peus, però és la sabata de saló la que impera esta temporada amb un estil anys 40. Bé, també, com te dic, la tendència d'una línia que siga diferent. S'estilen molt ara en hivern les punteres obertes, o sigui, sabates que són d'hivern, però que tenen la puntera oberta. Per contra, on més evoluciona la sabata masculina és en l'estil més esportiu. Sabates que es confonen amb deportives i sabatilles que es revestixen amb dorats o platejats. Han fet una sabata que assemeja a la deportiva, però la fabricació és de sabata a sabata. I ahir sí que els materials són un poquet més atrevits. Els dorats o els platejats se combinen en marrons o en negres. Tant en sabates com en les bosses de mà o cinturons, la pell continua sent el material més utilitzat, però altres productes com el xarol o l'ante inunden les prestatgeries. El xarol en tots els colors, en negre, en malva, en cuero, en turquesa, en morat, gris i la pell. Si es fa una sabata de vestir, com hem dit, molt fina, és una pell molt fina. Entonces, si es per a sabata esport, entonces les grossors canvien, és una pell un poquet més de cos, però sempre molt suau. Mai una bossa de mà havia sigut tan significativa. S'han convertit en autèntiques joies del disseny, però a més són funcionals. Per això, esta temporada tornen els maxibolsos, on podem dur pràcticament de tot. Hi ha bolsos molt grans, on tenim molta capacitat per ficar moltes coses, i després està el bolso de festa, lògicament super xicotet, el de la festa, molt xicotet. Els bàsics marrons, crema i beige, són més portables i més fàcilment combinables, per la qual cosa continuen sent l'aposta més encertada, encara que hi ha combinats molt suggeridors. Però en esta temporada, on el look més glamurós impera, no podem deixar de costat la joyería. Sobre todo lo que hay en ferias es color y perla. Y sobre todo el brillante. El brillante es que tanto para collares como para sortijas, como para pendientes, tanto pulseras, brazaletes. Colgants a mort, tant en blanc com en roig, més novedós i amb una tonalitat com a coure. Molta pedreria i colors per a tots els gustos. Joies grans, bé siguen en arracades o en braçalets. El brazalete es un producto que el que le gusta el brazalete, le gusta que sea un brazalete que se vea, que sea grandecito y sobre todo, pues eso, si es combinado con brazalete oro blanco con oro rojo o brillantes. Pel que respecta a les joies per als homes, els rellotges són des de sempre el producte estrella. De diferents materials impera per damunt de tot la grandària i l'extravagància. De todo, caucho, acero, cuero, de todo. Y cuanto más raro sea el reloj, más mercado tiene. Amb tot, els complements i els accessoris cada volta ocupen un lloc més destacat al món de la moda, una moda de luxe que reclama una sofisticació de complements tant en mocadors, sabates o bosses de mà, com amb les més refinades joies i que es concentren en bona part dels establiments de Vila-real.